El 13 de desembre de 1980 va néixer un projecte, una il·lusió, la idea d'una colla de molinencs per tenir una ràdio a la vila. La ràdio nostra! Avui, 32 anys després, el seu somni continua viu, gràcies als centenars de col·laboradors, treballadors i oients que durant aquests 32 anys han fet i fan possible cada dia de Ràdio Molins de Rei la Ràdio Nostra. Felicitats!